El sistema endocrin. El formen un conjunt de glàndules endocrines, és a dir, de glàndules que vesen a la sang les substàncies que fabriquen. Aquestes es dominen hormones. Les hormones són substàncies químiques que porten informació per a la regulació interna del cos. Mitjançant reaccions químiques coordina respostes més lentes però més duradores que el sistema nerviós. Les glàndules són un grup de cèl·lules que produeixen i segreguen substàncies químiques. Glàndules n'hi ha de diferents tipus. La hipòfisi, tiroide, paratiroide, glàndules suprarenals, pàncreas, testicles i ovaris.